espero aportar molt treball, sobretot, i també espero poder fer molts gols i donar-li moltes alegries a aquesta afició. És un plaer poder vestir aquests colors un altre cop i res, estic amb moltes ganes de començar i poder aportar l'equip. Crec que malgrat com a jugador he guanyat molta experiència ja i crec que puc aportar aquesta experiència als jugadors tan joves que tenim.